El Synergies és una trobada entre gent, empreses que tenen necessitats reals i empreses, normalment pimes, com és el nostre cas, que som capaços d'oferir alguna solució amb alguna d'aquestes demandes que se'ns plantegen. Per la nostra empresa és positiu venir als Synergies per al fet de poder trobar i poder contactar amb startups, amb noves empreses, amb noves idees, per tal d'entendre com podem donar solució als reptes que se'ns presenten. Molt sovint sempre anem a buscar el mateix i la mateixa idea i ens ajuda una mica a pensar fora de la caixa que diuen. Se'ns presenten molts reptes al llarg de l'any i tenim moltes idees i llavors no saps fins a quin punt és una idea superboja o és una idea factible i que es pot fer realitat. I aquí, per altra banda, hi ha gent que et poden aportar un piló de solucions tecnològiques i que necessiten aquests reptes, necessiten aplicar el seu coneixement tecnològic i les seves solucions a reptes reals. Estar en una fira sempre és un aparador per poder mostrar el teu producte i l'oportunitat que ens ha donat Barcelona Activa dintre de l'apartat de la Innovation Zone, dintre del saló, ens permet tenir l'oportunitat de poder mostrar-nos amb un esforç petit, però que si no fos així ens costaria molt més poder accedir a aquest aparador.